El nostre grup de treball treballa en les malalties mitocondrials, que són normalment unes malalties que passen quan les cèl·lules no tenen energia per treballar. El nostre laboratori té 3 línies de recerca principals. La primera és identificar quins són els mecanismes que fan que una neurona que té una malaltia mitocondrial mori, quins són els mecanismes que s'activen. La segona línia està destinada a desenvolupar noves tecnologies que ens permetin mirar dintre d'aquestes neurones que es moren per saber exactament què és el que està passant. I una última línia que tenim és traslladar tot aquest coneixement en nous tractaments que podem portar cap a les famílies i cap als nens afectats amb aquestes malalties. És molt important perquè les malalties mitocondrials afecten sobretot a nens i són malalties que no tenen cap tractament ni cap cura a dia d'avui. Són unes malalties que quan els familiars reben aquesta notícia normalment els estan dient que els seus nens probablement no viuran més enllà d'uns quants anys. L'èxit principal que volem aconseguir és identificar quins són els mecanismes que fan que quan una neurona té un problema mitocondrial pugui sobreviure o, com passa a vegades, amb el mateix problema aquelles neurones moren. Si identifiquem què és el que falla, podem aconseguir trobar un tractament que podem donar a aquests nens malalts per tal que visquin una vida normal.